En algunes ocasions, la història, ni que la història ens ensenyi, després resulta que no ens serveix per res. Perquè nosaltres estem pensant com pot ser que històricament allò hagi passat i estigui passant exactament el mateix i no ens n'adonem. Ara poso, per exemple, la història del rei emèrit. La història del rei emèrit, tothom diem, però és que a la transició no hi havia ulls, no hi havia gent que ho veia, però com se'ls va poder donar tanta canxa? Com ningú li va discutir res? Però què és això? Això no podríem, si fóssim nosaltres, seguríssim que ho diríem, vull dir que no pot tenir la monarquia una opacitat tan gran. Doncs sí, doncs ha tingut una opacitat tan gran fins que la cosa ha caigut pel seu propi pes. Doncs avui vull parlar dels premis literaris. Els premis literaris són absolutament opacs, absolutament opacs. Hi ha uns intents, per exemple, els que són a obra publicada, que no siguin tan opacs, però els premis literaris es presenten amb un jutjat que després ens diuen qui és, però que també ens quedem igual, és aquell jutjat, vale, d'acord? Moltes vegades, la gran majoria de vegades no té res a veure amb el món de la literatura, aquella gent, aquell jutjat. I diem, es presenten obres, no se sap quines obres es presenten, el públic no té dret, no hi ha dret de reclamar, no hi ha dret de res, és una porta tancada, nosaltres ens ho mirem, nosaltres hem presentat la nostra obra i en guanya una altra. Guanya una altra i nosaltres hem presentat la nostra. I aquí s'obre moltes portes s'obren. Normalment la porta de la llibertat es tanca, perquè nosaltres, els que fins i tot hem donat pel premi, no? Allò que et fan fer de tal o qual associació que donen un premi, vale, hem donat pel premi, però aquell premi, bueno, l'han donat, no se sap aquí, no se sap si era la millor novel·la, la pitjor, la d'entremig, no se sap. Els premis literaris haurien de estan pensats per descobrir pels escriptors que siguin nous, o sigui, els novells, no? Els escriptors novells haurien estar pensats pels escriptors novells. Tot el contrari, no n'hi ha ni un. Si nosaltres fem la ronda del Creixells, del BBVA, del Sant Jordi, de tots, del Néstor Luján, tots aquests premis, veiem que hi ha uns noms que van rotant per allà, van rotant de premi en premi. Això és així. Jo ho he comprovat 1000 vegades, no he fet un estudi, però és que tinc ganes de fer un estudi, si no fos perquè em sembla que he d'escriure i no estar pensant en aquestes coses, però és que també arriba un moment que penses, bueno, qui ho farà això? Qui es dedicarà a fer això? Hi ha moltes coses. Aquella persona que ha guanyat el premi, que no és la més bona, que moltes vegades, en moltíssimes ocasions, massa ocasions, no és la persona millor, aquella persona ha guanyat el premi, la mantenen, diguéssim, ha guanyat aquest premi. I aquesta persona salta a tenir els diners del premi, que de vegades són molts diners, de vegades no tant, i a més salta a les xarxes socials. Jo ara he estat mirant els guanyadors d'uns premis, d'uns quants premis, i o sigui, n'hi ha milers de pàgines amb el nom d'una persona, que no és la millor, no és la millor persona. Que això fos pel millor escriptor estaria bé, però no és el millor escriptor. Els que no guanyen el premi ni tenen la finalista ni res, es queden sense ni una campanada al seu favor. No existeixen. I d'aquí ve que jo estigui fent tots aquests YouTubes i m'estigui movent per les xarxes. És a dir, si avui en dia, si tu no surts a les xarxes, si no ets digital, no existeixes.
no existeixes. Llavors, els premis és una bona picossada de diners que se li dona a una persona i que moltes vegades és per fer la carrera d'aquella persona, perquè tenen el nom fet i ja està. I els altres, doncs no tenen res. I ja està. I em pregunto, ens decidirem alguna vegada a preguntar per què fa l'emèrit, què fa el rei Juan Carlos I en el seu moment? Perquè ningú ho va preguntar, perquè ningú era absurd. Es podia preguntar perfectament, la gent es podia unir. S'uneix contra altres coses. Per què no es pot unir contra els premis preguntant a veure els premis? I qui perpetra els premis en moltes ocasions, moltes altres, és veritat que molts premis són considerats, s'han guanyat un nom, perquè s'han comportat bé, vull dir, s'han comportat bé. D'altres no. Llavors, quan reaccionarem? Quant de temps trigarem a reaccionar? Aquesta és una pregunta que us deixo i ja està. Adeu.